Els vols de les 8 del vespre d'ahir dimecres i per causes que es desconeixen es va incendiar una pila de brossa a l'interior del pàrquing del número 13 del carrer Mossèn Espel, a l'edifici cantonada amb els carrers Cercs i Harmonia, on hi ha l'espai jove de la ciutat. El foc va afectar materials plàstics, tèxtils i químics, motiu pel qual es va formar una intensa fumera negra visible des de diferents punts de la ciutat. La ràpida intervenció dels bombers, desplaçats amb dues dotacions, va evitar que l'incendi afectés els vehicles estacionats a l'interior del pàrquing. Les tasques d'extinció van ser complexes donada la intensa calor a l'interior de l'aparcament i el fum que sortia del mateix. Els bombers van ordenar el confinament preventiu dels residents a l'edifici i a les cases del davant per evitar inhalacions de fum. Un cop sufocades les flames, els bombers van poder airejar l'interior de l'aparcament i remullar la zona afectada amb escuma per consolidar l'extinció del foc. No hi va haver ferits de resultes de l'incendi, però una persona veïna de l'immoble va haver de ser atesa per una ambulància del SEM i evacuada a l'Hospital de Berga. Segons fonts dels bombers, la persona hauria patit un atac d'ansietat i problemes respiratoris lleus, motiu pel qual els membres del SEM van decidir evacuar-la. A les 9 del vespre, els bombers van donar per extingir l'incendi i van aixecar el confinament dels veïns. Els Mossos d'Esquadra i la policia local van reobrir els carrers Mossèn Espel, Harmonia i Cercs, els quals havien quedat tallats a la circulació mentre van durar les tasques d'extinció del foc.